Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva. Benvinguts un dia més també per a parlar-los d'esports minoritaris però que cada vegada estan més arrelats a la nostra cultura, a la nostra ciutat i evidentment que estan portant-nos una barbaritat d'alegries. En este cas parlem, per una banda, del Real Club Nàutic de Gandia, tan nostre, i també, per una altra banda, d'aquest club de rem, d'aquest equip de rem que està relacionat i associat precisament al Real Club Nàutic de Gandia, que sense anar més lluny, este cap de setmana passat aconseguia ser medalla de bronze nacional en Màlaga amb el seu equip cadet en el campionat d'Espanya de rem en llaüt. Per a parlar precisament d'això tenim els nostres i a les nostres protagonistes, com són en este cas Marta Barberà, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona, no? M'imagino molt contenta. Home, mogolló, supercontenta. Ara parlarem un poc més d'aquest campionat d'Espanya. Nico Cirerol, que és l'entrenador de totes elles, molt bona vesprada. Bona, Marc, bona. Estàs content amb elles, no? Jo contentíssim. I també està amb nosaltres Carla Miñana, també membre d'aquest equip i també medalla de bronze nacional. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Medalla de bronze nacional, quasi nada, eh? Sí, sí. Això és el que vos volia preguntar d'inici. No sé si vos ho cregueu, però que sou el tercer millor equip d'Espanya en llaüt de la vostra edat. Això és una barbaritat. Home... També no només hem sigut nosaltres, també tots els companys que estan dia rere dia entrenant, tot el nostre equip i els altres equips que també han estat. I jo quan vaig baixar del barco sols volia anar a abraçar-los a tots i celebrar-ho amb tots, perquè per a mi era algo increïble. De fet, se'm van botar les llàgrimes i tots hores de pensar que ho havien aconseguit després de tota una temporada entrenant a tope. Bueno, la veritat és que m'imagino que és una feina molt llarga la que hi ha darrere. No sé si t'esperaves que hi vaig aconseguir esa tercera plaça. Que va. Bueno, un poco sí, pero no, no. Llega, se nos complicó todo mucho antes de llegar. Me tengo entendido que la semifinal sí que fuisteis tranquilas, ¿no? Que os clasificasteis para la final bien. Bueno, es que el tiempo estaba así un poco... que no sabíamos cuándo lo iban a anular, entonces teníamos que dar el máximo y lo dimos el máximo en teoría y nos quedamos fuera. Si se anulaba todo, nos íbamos a casa sin nada. Entonces se nos complicó ahí todo mucho. Bueno, però finalment, al final es va aconseguir, Nico. Precisament volia preguntar també, tu com a entrenador, tenies expectatives de pujar a pòdium en este campionat d'Espanya? A veure, elles han treballat prou bé, Marc, la veritat, i jo porto anys portant equipos i les veia, estàvem agarrant temps en casa i tenien temps d'estar en la final. Però cada any és un món, depèn del nivell que n'hi ha aquest any. Igual en el nivell que teníem ara podíem haver guanyat un altre any, o igual en este mos podríem haver quedat fora. Jo sabia que ells tenien moltes possibilitats d'estar allí i després quan estàs allí ja és el que passa. Imagina que en el rem, a diferència d'altres esports, depeneu molt del que estiga passant en el moment, no? De com estiga el temps, de com estiga la mar, de, bueno, evidentment també de com esteu vosaltres, però sobretot d'aquesta part que no controleu, que és el clima. Imagina que ahir, clar, segons com estiga, heu de fer una cosa o una altra, no? Expliqueu-me. A veure, pel que ha comentat ja abans, de que després de la semifinal se suposava que ho havíem fet a top i no va ser el millor temps, el que va passar va ser que, per exemple, va pujar el vent i hi havia més oles per la vesprada. Aleshores també era molt més complicat aconseguir el temps que havíem fet pel matí per la vesprada. I també depèn molt d'això, perquè no és el mateix remar en un mar que està pla que en un mar que té ones. Aleshores, això també depèn molt. Canvia l'estratègia? No sé si hi ha algun tipus d'estratègia que us dice, bueno, vostre entrenador, pues mira, mejor remar así, hacer virar d'esta forma, no sé, contame un poco cómo se prepara una prueba. Los ritmos varían mucho, no mucho ahora, pero el ritmo, la manera de entrar a virar, y poco más, la verdad, sigue siendo lo mismo. No sé com el prepares tu, perquè clar, tens eixa, encara que m'imagine que tindreu eixos estudis de com estar a la mar d'un dia per un altre o en una setmana vista, però m'imagine que la preparació no serà igual, no? Segons com tinguem eixe factor extern. Nosaltres el que primer mirem és si el que és el campionat el van organitzar dins de port o fora. Si és dins de port ja sabem que podem tindre mar, però que no va ser una mar en molta ona. I si és fora, sí que intentem, a l'hora d'entrenar, encara que no li s'agrada, anar en contra del vent, agarrar ones, perquè si agarres vent a favor i tens el mar a favor, també pots agarrar ones i agarrar molta velocitat a la barca, però n'hi ha que saber agarrar-les. No us agrada, no?
veritat. Per què? No. Per què? A veure, conteu-me això. És molt dur. Cansa el doble, no? Entenc, clar. Anar a contra... Ja no és això, sinó que també és més complicat, perquè tens que estar molt atent a el que ve darrere la ona que ve i agarrar-la bé, que no se te'n vagi a la part a fora. Tens que estar atent a un munt de coses. Els que no han pujat mai un barco, jo és el meu cas, un vaixell, no he pujat en la meva vida, i menys a un de rem, no? A lo millor a un gran sí, però a un de rem en la meva vida. Ostres, com porteu el tema dels marejos? No sé, i és una de les coses que jo sempre m'he preguntat. Ahir entreu directament ja quan comenceu i ja, no? Vosaltres esteu més que acostumades. No, jo ho porto mal. Sí? L'altre dia, de fet, abans de ser la final, entre el nerviós que portava i que sempre n'hi ha una oneta que dona més mareig, jo quasi vomite i tot, però després no vaig ser tan mal. Imagina que al final uno s'acostuma, no? Sí, no, al final s'acostuma. Però sobretot els deportistes no ho noten tant perquè ells estan fent deport, o sigui, estan movent-se, estan en moviment. Ells no... El problema dels marejos ve quan estàs parat. Quan estàs parat en la barca i estàs sentat, que sí que notes com es meneja ahí, sí. Però si està en marxa, no... Bueno, va ser en Màlaga, no sé si ho havíem dit encara, va ser en Màlaga lo d'este cap de setmana on vau aconseguir eixa medalla de bronze, però no van anar soles les cadets, sinó també van haver veteranes que esta vegada, hem parlat jo crec que infinitat de vegades de les veteranes del Real Club Nàutic amb moltíssimes medalles, però esta vegada no va ser eixa, no, l'ocasió. Sí. I també van anar els juvenils. Conta'm un poquet ells com van anar. Els juvenils o les veteranes? Els dos, primer les veteranes. Pues les veteranes és el Cardí Marc, que és un equip que porta molta trajectòria i més en el nostre club. Sempre són les mateixes, les coneix tot el món i al final sempre, si no en una cosa o en una altra, sempre porten algun resultat al club, però en este campionat, que jo crec que anàvem prou preparades per estar en la final i tindre un bon temps, perquè l'any passat van quedar segones. Van tindre mala sort, les va tocar una eliminatòria molt difícil, que ja van competir contra qui va guanyar el campionat, i després per la vespre van passar bé, però per la nit una d'elles va tindre un problemeta de no sé què li va agarrar, si malestar, no, diguem-ne. Malestar, i van tindre que fer un canvi, ja es van ficar nervioses totes, bueno, una cosa va portar darrere una altra, i bueno, però la veritat és que les veteranes no molt contents en el club, perquè sempre estan ahí per a rendir, i jo, bueno, no les estic portant ara, però les ha portat prou de temps, i per a mi està molt bé que estiguen ahí, perquè són un referent per a qui entra, per a les cadetes. Jo crec que l'equip de veteranes del Club Nàutic de Gandia, vaig aventurar-me sense les estadístiques, però jo crec que és d'un dels equips amb més triomfos a nivell nacional, autonòmic, de tots els clubs de la nostra ciutat. Sí. Perquè tots els anys algo porteu. Sí, sí, sí. No, les veteranes de normal van a dos campionats d'Espanya, que és el de Llaüt i el de Joles, que és les seues especialitats. I la veritat és que l'any passat van portar dos plates. Sempre porten algo, sempre complixen, sempre donen el nivell, sempre estan ahí. I la mitja d'edat que tenen és de 55 anys, o sigui que crec que la més major té 60 ja. Que ahí s'ha de rendir a aquest nivell és ja un mèrit. I els juvenils? Conta'm un poc sobre ells. Els juvenils és un equip que vam fer farà un mes, perquè teníem nosaltres 4 o 5 juvenils en el club en molt de nivell, que estan competint en la categoria absoluta. I vam parlar en el club del Nàutic de València, i allí tenien uns altres 3 i es van juntar la barca de 8. I en poc més d'un mes ens van presentar allí i han fet molt bon paper. La veritat és que li va faltar 2 setmanes, crec jo, per a guanyar el bronze. Perquè es van veure allí i ja se ho van creure i es van ficar al costat del nivell de qui va estar en el podi. Així que contents per lo que van fer. I els nostres 4 o 5 juvenils que tenim ja preparant els propers campionats d'Espanya. Ara parlarem d'això també, perquè això no s'acaba així, evidentment, d'ací encara queda molt d'estiu per davant i molt d'any. Quina edat teniu vosaltres? Jo... 14. 15. 14 i 15. I quant de temps fa que feu rem? Un any. Un any? Un any i algo, que vam entrar. Sí, un any i algo. Ja? Sí. I ja sou terceres d'Espanya? Sí. Home, hem entrenat moltíssim, eh? Home, ja, però... Si és normal que en tan poc de temps aconseguis que... Ostres, a veure, en tan poc de temps, però n'hi ha que tindre en compte que elles, per exemple, elles dos, com quasi tot el món que arriba al club ve d'un altre deport. O sigui que el que és més complicat és una persona que entra al club i no ha fet mai deport.
però si ja venen d'un altre i tenen algo de condició física, ja tu les ensenyes la tècnica, com manejar-se en el barco, com traure el rendiment a cada pala, però sí que en poc de temps, si tenen algo de físic, s'agarren bé. Bueno, pues això, què feu vosaltres abans? Bàsquet. Bàsquet, les dos. És que venim juntes, ja. Tota la vida juntes. I per què, a veure, per què vau passar del bàsquet, fins on podeu contar, per què vau passar del bàsquet al rem? A veure, tu, Marta, primer. Jo perquè, bàsicament, al final el bàsquet vas decidir deixar-me'l i jo anava a estiu a rem, a oci, i m'agradava suficient i els meus pares des de sempre m'han dit tu tens que fer algo. I a mi el rem m'agradava i jo ja em vaig empenyar i vaig dir tinc que anar a rem i de fet és una de les millors decisions que puc prendre perquè ara estic super a gust i no m'arrepentis gens d'haver entrat i m'encanta. I tu, Carla, per què t'he deixat? Pues darrere. Darrere. ¿Dónde va Marta, va Carla? Nos lo dejamos a la vez básquet y pues no podíamos estar paradas. Y bueno, fuimos a remo y ya está. Aún va la Córdoba al pueblo. Siempre sabéis, ¿no? ¿Cuántas horas entrenáis a la semana? Los entrenes son de 2 horas porque entre que sacas el barco lo metes son de 2 horas. Los gimnasios se nos hacen más pesados, pero 2 horas cada día que entrenamos y 5 días entrenamos. Sí, ni a campeonat, 6 pronto. 5 más la regata del fin de. Y algunos días, algunas semanas 6, 3 de agua, 2 gyms y 1 ergo. Ostras, no, em sembla una barbaritat. O sea, no, que no sé, no, però m'ha sorprès pensar que anava a dir, no, 2-3 dies a la setmana. Ostres, està molt no, bé. No, sí, en 2 o 3 dies no arriba. No fas res. No arriba. Pues és l'habitual, no, m'imagino, okay. però ostres, bueno, estic veient que, a part d'aconseguir aquesta medalla de bronze, en el nacional, també heu aconseguit algo autonòmic, no? No fa molt també heu aconseguit. O sigui, que ja veniu així apretant fortet, heu quedat segones en la lliga regular, entenc, de la Comunitat Valenciana, però en Alacant vau aconseguir inclús guanyar, no? Contem-me com va ser aquesta regata de... Pues es que la liga ha sido, éramos muchas en el equipo y hemos ido rodando, la mayoría del equipo ha ido a regatas, entonces íbamos rodando y nos presentamos en el autonómico, con mitad barco que fueran las que iban al Campeonato de España, pero 2 o 3 que no iban a ir al final. Y conseguimos entrar por muy poco. Pensábamos que habíamos quedado terceras, pero al final los tiempos, pues primeras. Pero fue una regata muy... No fue nuestra mejor regata. También vam entrar els 3 a la vegada y con vam eixir ens pensàvem que ens havien quedat fins i tot tercer, és el que ha dit ella, i nosaltres quan vam veure primeres vam dir això no pot ser. I també és cert que érem moltes en l'equip i totes hem tingut que treballar tot l'any per aconseguir entrar. I totes hem estat treballant i també hi ha gent que s'ha quedat fora i aquesta gent també ha fet el seu paper vinguent dels entrenes i ocupant els llocs i tot perquè moltes vegades poguérem eixir a entrenar. Jo volia fer menció de totes, ja han vingut soles Marta i Carla junta a Nico, però tinc que ser a punt, si me deixa alguna digueu-me, Carmen Almiñana, Aitana Talents, Esther Márquez, Sara Albanell, Sara Montserrat, Nerea Corral i Milena Serdiuc. En deixa algú? Sí, és que... Segurament, no? Sí, però esas somos... Estes són les que vau anar a Màlaga, entenc, no? Solo fuimos 8 y Milena fue de reserva, pero el equipo éramos 13 o 14. I, bueno, m'imagino que s'ha de fer selecció, entenc, per a cada campionat. Sí, home, sempre que tens més deportistes des que fan falta per a competir, es fan proves. Jo sempre m'ha preguntat en el Dark Room Nautic, sempre no, però últimament m'ha preguntat què passaria si, ostres, entrenaré en unes instal·lacions en condicions. Si estan on esteu, fan terceres d'Espanya, les veteranes tots els anys tenen alguna medalla, inclús campiones d'Espanya en moltes ocasions, i esteu, la veritat, que no esteu en el millor lloc, ni segurament comparat amb altres clubs en els que vos ajunteu setmana sí, setmana no, compareu i digueu, ostres, estamos un poquito por debajo. Què passaria si tingueu unes instal·lacions en condicions? A veure, jo porto prou de temps en el Club Nàutic i ha de dir que per part del Club Nàutic i de la directiva, encara que no tenim edifici i tal, ens han estat apoyant tot el temps, no ens han abandonat, encara que ells han tingut els seus problemes ahir, i ens han facilitat molt el poder entrenar en les millors condicions possibles dins del que es pot, perquè ens han ficat una caseta de 90 metres, perquè el problema que teníem més gran era a l'hora de fer el gimnàs, que si plovia no podíem entrenar, i aquest dia el perdíem. I ara mateix ens han ficat aquesta caseta que ens dona tota la vida,
i després el mar i ja el tenim, és la rampa i per part, jo crec que sí, si tinguérem millors instal·lacions, sí, sempre se li pot rascar rendiment, però crec que en el que tenim sobra per poder estar en un campionat nacional i traure-li rendiment a la gent i no mos falta ni material ni res ara mateix a dia d'avui, s'estan portant molt bé i nosaltres per lo que és la part deportiva no estem notant, no mos ha afectat tant el que no n'hi ha cap edifici social com a una altra part del Club Nàutic que sí que li ha afectat més. Bueno, no anem a entrar ni en política ni en el problema, la problemàtica del Club Nàutic de Gandia, que ja sabem jo crec que pràcticament tots i que és molt llarg, però bueno, és que fa... Quan fa que el van derruir? En el Covid, farà, no me'n recordo bé, però... Més o menys, no? O en el Covid, o tres sí. Anys, que van derruir totes les instal·lacions del Club Nàutic i evidentment això afecta sí, completament a tots, als clubs, a socis, als usuaris i a qualsevol persona que estigui en aquest Club Nàutic. I és una pena i esperem que acabi solucionant-se, però m'imagino que amb la... obviant tota la part política, que no anem a entrar en ella, sí que és de veres que per lo menos la part d'interior, la que heu d'entrenar d'interior, si tinguereu unes instal·lacions més que res per comoditat, sí, ja no per a sí, millorar no. A veure, sí que és de veres, Marc, que n'hi ha molta gent que al igual quan entra i veu el que tenim o tal, que no som gimnàs com a tal o que tenim les coses per, com les podem tindre, sí que igual tindríem un poc més número de gent, saps? Mm. Perquè n'hi ha, per exemple, deportista que li agrada molt fer el gimnàs i clar, nosaltres tenim les coses necessàries per atraure-ho avant, però no és el gimnàs de que tu pagues una quota, vas allí i tens 1.000 màquines. Saps? Bueno, pues esperem però, que part, però bé, que aquesta part millore, clar, evidentment, però bueno, això ja no és cosa nostra. Estem que, bé, estem que teniu per davant, vosaltres ara pensat a nivell de REM, que és el més proper que tenim ara mateix? El autonòmic olímpic. ¿Cuándo és? Este fin de no, el otro el 4 o el 3, 3 y 4. ¿Y qué? ¿Dónde os vais en ese caso? A Beniarrés. Beniarrés. Pero no... No es que vayamos preparadas como para el de Yahoo. ¿No? Porque somos un equipo que somos un club que nos dedicamos más al Yahoo que a la parte de banco móvil, aunque así pues no nos llevamos nada nosotras no. Gente de nuestro club sí. La temporada de Yahoo ya se acaba, ¿no? Sí. Ahí ya de Yahoo ya no hay res més. Pensaba no. Que res. Y bueno, pues ahora el banc mòbil, jo m'imagino que alguna opció tindreu, perquè si sou bones en una cosa, jo m'imagino que sí. Es diferencia, no? Evidentment, les modalitats, però... A veure, hi ha que continuar entrenant, si no, això no anem sempre. A ningun lloc. I a veure, també hi ha que currar-s'ho, perquè ja dic que hi ha moltíssima gent que vol entrar als barcos i anar a competir als campionats d'Espanya i als autonòmics i tot. Aleshores, no pots deixar d'entrenar, perquè si no et sida, et canvien. Uh-huh. I això és currar-t'ho al màxim per a poder aconseguir algo. Tercer de l'ESO? Quart, sí, quart, tercer i quart. Entre tercer i quart, entrenant 5 dies més dia de competició, un parell d'hores per dia, com es compagina això? No té que ser fàcil. Amb molta organització. Jo, de fet, tinc uns horaris superestrictes, començo a estudiar, me'n vaig a entrenar una dutxeta i a continuar, perquè si no a mi no em dona temps. És que jo recorde, no sé si tu i jo serem un poc més jove tu que jo recordo que el tercer i quart són els cursos més complicats en els que jo he estat en diferència. No. Per a mi, almenys, i inclús més que batxiller després la universitat. I ostres, perdre no, sinó utilitzar dos hores del meu dia tots els dies. Però, perquè al final són quasi tots els dies. A mi sempre m'ho diuen, l'esport estructura la ment, no? Doncs a mi m'està funcionant i la veritat és que des que faig remitim menys temps, pareix que siga contra... que no siga cert, però estic traient més notes ara que quan no feia tant d'esport. Doncs que bé, tu Carla també? Sí, t'aprendes a organitzar millor i sí, és com que si estàs en casa sin hacer nada pierdes más el tiempo que si te dos horas a entrenar, luego vuelves, te pones, no queda otra. M'imagino que per a vosaltres també eixa vessant, no? Que no s'oblide, parleu del tema, que no deixen els estudis de costat. Ah, sí, bueno, la veritat és que jo de normal no... En elles no tinc problema perquè de normal és el que han dit les dues, que quan més esport fan i més hores necessiten per entrenar, millor s'organitzen. No sé com, però al final és que els deportistes que tenim en el club de normal sempre són bons estudiants tots. No tenim problema de que em cridi. No m'ha cridat mai un pare i m'ha dit, Nico, no va anar a entrenar perquè ha suspès 5.
no m'ha cridat ningú. Ostres, doncs n'hi haurà que apuntar a xiquets a Reps, si és així, és molt bona senyal. Bueno, venen campionats d'Espanya ara per davant, en juny, en setembre, novembre, Rem Olímpic, Rem de Mar i Yolas. Competirem en tots, entenc. Sí, sí, en tots portem participació. Està clar que, per exemple, en el d'Olímpic, que és el que ha dit Carla, dediquem menys temps perquè coincideix en la temporada de Banfixe i nosaltres ens dediquem més a Banfixe, però sí que tenim un xic que està entrenant bé en Olímpic i que té opcions d'entrar a l'equip nacional, que és ja un nivell de deportista superior a un autonòmic. Estic recordant ara, parla de memòria, perdona que el talle, però català, pot ser? Sí, sí. Lucas. Estava pensant, jo l'any passat el vaig entrevistar també precisament per aquest tema, i m'ha vingut deixant el cap. Perdona, que t'ha tallat. No, sí, això, i per exemple, en el d'Olímpic, ell és el que del club té més possibilitats de treure alguna medalla, i també portarem a quatre, crec que en principi, perquè ho hem de parlar, quatre xics que són cadete masculino, que tenen l'edat d'elles més o menys, i en principi tres o quatre de xiques de cadet femení, però ja sabem que anem a veure si podem estar a meitat de taula i a veure si Lucas pot portar alguna altra medalla en este campionat. Bueno, pues esperem que sí. Enhorabona de nou una vegada més per esta medalla de bronze del campionat d'Espanya. És molt gran, de veure, jo crec que encara no sé si sou conscients o no, però és que és molt gran el que ho ha aconseguit, però ara seguir treballant, no queda una altra. No queda una altra. Seguir treballant moltíssim i enhorabona també, Nico, per totes les medalles que portes constantment, perquè sempre estem sentint això del Real Club Nàutic i esperar-ho, és per la bona feina que feu els entrenadors també la directiva. Sí, gràcies. I a vostès, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Tornem dilluns, com sempre, amb més Fem Esport, així, a Telesafor.